Jo presento una petita reflexió sobre la rememoració, les potències dels fracassos com a resposta al diagnòstic de la decadència de l'experiència que fa Benjamin als anys 30, basant-se en la crítica a la ideologia del progrés, que presenta precisament la història com un progrés fonamental, no? Sempre cap a una millora de la democràcia, de la llibertat, de la igualtat, i com Benjamin enfronta aquest discurs ja després de la Segona Guerra Mundial, als anys 30 i just abans de la Segona Guerra Mundial, per poder fer front, no?, al feixisme i a la violència en aquell moment, i com nosaltres també podem aprofitar, diguéssim, aquest discurs, aquesta política de les imatges que planteja també com a resposta al relat dels vencedors que ens condemnen d'alguna manera al conformisme de la tradició, i com podem fer per apropiar-nos de nou d'aquesta experiència històrica i intervenir políticament en el nostre present per construir una societat més justa.